Té la paraula el president. Moltes gràcies. Senyora Arrimadas, jo li celebro que finalment vostè reconegui el que 4 mesos després de ser investit president deia que no passaria, i és que arribaríem al final de la legislatura. Ara finalment ja està dient, no, és que estan arribant al final. Sí, esclar, és que jo els hi vaig dir que arribaríem al final, però vostès 4 mesos després, la seva pregunta parlamentària que em va fer en aquesta mateixa sessió de control 4 mesos després és quan pensava convocar eleccions al Parlament de Catalunya. Doncs miri, 18 mesos després de la nostra investidura, de la presa de possessió, aquest govern està culminant el procés que es va comprometre a fer. Algú s'ho deu haver cregut, perquè fixi's, tenim la Fiscalia fins i tot en allà on tenim tot el dret a actuar. I està, diguem-ne, posant-se a les ordres dels grups polítics, entre els quals segurament deu ser el de vostè, que s'han convertit en espantafuncionaris i espantatreballadors públics perquè no se'ls ocorri ni tan sols participar en processos absolutament legals que algun dia algú pogués fer servir per fer el que vostès en diuen un referèndum il·legals. Miri, el dia 1 d'octubre no hi haurà eleccions al Parlament de Catalunya i no convocaré eleccions al Parlament de Catalunya. Ho té clar? Doncs ara espero que la propera vegada no digui que el dia 1 d'octubre hi haurà allò que efectivament no hi pot ser. Hi posarem urnes, efectivament, hi posarem paperetes, però no es preocupin les urnes, els preocupi el contingut, lluitin perquè la seva posició guanyi, perquè a les urnes que hi haurà el dia d'octubre, allò més important no seran les urnes, seran les paperetes que hi haurà dins. I sap qui posarà les paperetes? No els posaran els comitès executius dels partits polítics, ni els mitjans de comunicació amics, ni les empreses de l'IBEX 35, ni la banca amb 60.000 milions d'euros a la butxaca, sinó que els posaran tots i cadascun dels ciutadans de Catalunya que anònimament, però amb molt de coratge, tenen tot el dret del món a poder votar i decidir el seu futur. Què els costa tant d'entendre? Parlem d'acceptació de resultats. Jo els proposo que acceptin el resultat que sortirà l'1 d'octubre. És fàcil per vostès. Vostès diuen no hi haurà urnes. Està convençuda que no hi haurà urnes? Doncs miri, comprometis a dir si hi ha urnes, acceptaré el resultat. Com que vostè diu que no hi haurà urnes, aquest és un compromís que li pot sortir gratis. Tingui el coratge de dir no, si hi ha urnes, que jo crec que no hi seran, diu vostè, doncs miri, acceptaré el resultat. És més, fins i tot aniré a votar. Perquè com que això, segons vostè, no passarà, doncs és una promesa, és un compromís que li pot sortir gratuït. Jo li garanteixo que les urnes hi seran, però que no ens preocupen les urnes. Ens preocupa que hi hagi les paperetes amb el vot i la decisió, que aquesta sí que és inviolable, dels catalans i catalanes d'aquest país. Gràcies.